passem a l'últim, que va sobre cultura i esports. Té la paraula Sergi Ferrús, de Compromís. Sí. En aquest apartat a mi m'agradaria destacar sobretot dos qüestions. D'una banda, en aquest punt jo trobo que es pot dir molt o poc, es pot dir poc si tenim en compte el teixit associatiu i que tenim en Pedreguer tant per associacions esportives com culturals que faciliten molt la tasca municipal pel que fa a actes culturals, Estrema Roda, o actes esportius. El que hi ha que fer és potenciar aquestes associacions perquè en col·laboració amb els fundaments seguís que tenim aquesta tasca, que és l'enveja com a cap, i ho dic amb coneixement de causa, que per si sentant hi ha persones de Xàbia que venen a mostrar Pedreguer perquè diuen que Xàbia no fan res, i així fa moltes coses. Per tant, felicitar i seguir col·laborant amb el que són associacions culturals i esportives per a seguir en aquesta política de convenis i de col·laboració amb elles. Per altra banda, m'agradaria destacar com el tema que porta de fa molts anys i que han passat moltes generacions de gent que practica el bàsquet i que hi haurà algú que es tornarà a treure la fitxa per a poder jugar, que el pavelló cobert al final serà una realitat, perquè algunes dels remanents de tresoreria es podia utilitzar per a finançar obres subvencionades, només tenia aquesta obra subvencionada i per tant s'adjudicaria les obres, i l'empresa que s'ha quedat tindrà uns 6 mesos per a executar aquesta obra i acabar-la. Des d'ací em compromet, i espero que la resta de candidats també es comprometen, a proposar una cosa que sembla una cosa xicoteta, una xorraeta, per dir-ho d'alguna manera, i és que quan se produïsca la inauguració, i una inauguració que carís, que no tinga cap placa, perquè després es corre el perill que aquesta placa vingui algú que després està imputat o està tancat a la presó. Per tant, la proposta és que aquesta inauguració siga inaugurada per el primer equip, per la primera xiqueta, per la primera xiqueta que entre a fer ús del pavelló. O això, o reconèixer la tasca de totes les corporacions que han fet possible el pavelló. Per tant, una de les propostes de Compromís és acabar amb les plaques inaugurades per futurs delinqüents. Per a fer-ho.
van entrar a guanyar, això pareixia com va sortir-ho. I és el mèrit de l'aquell, haver fet aquest espai que avui està ple, ple de com a bon i que avui podem fer en el tesi. I és la primera fase. La segona fase està ja subvencionar per diputació. I si no li agrada, pues, ho sent molt, però és el que tenim. Li agradava més bé antes, li agradava més anar allà al carrer del sol? Doncs pues no, això és l'espai cultural de Pedreguer. Nosaltres hem intentat, i de fet, la legislatura anterior, hem complimentat a totes les necessitats de Pedreguer. El rocòdrom va substituir el garito que tenia al carrer del sol, que allò era un foc d'infecció i de malea per el poble de Pedreguer i pel veí de Pedreguer. Allò no es podia continuar endavant. I el rocòdrom va donar aquesta solució. Si no hi era el rocòdrom, doncs, bueno, se'n fa un altre, però aquest era el rocòdrom que tenia. I els diners eren limitats, o és que podia el projecte que va presentar el bloc a principi de governar. No podia ser allò. Tenim que fer obres ajustades. Per tant, projecte de l'espai jove, no em diria que no hi ha jove més Pedreguer. L'altra cosa és que el tripartit la vaja rebutjat de la tirada. 150.000 euros va costar fer l'espai jove. I com vostè deia que no hi ha jove de Pedreguer, ens sembla molt greu, perquè no està jove, perquè hi ha molta gent jove que no pugui gastar. I per tant, aquest espai s'ha tirat a la basura, literalment a la basura. De fet, està utilitzant-lo en l'altre arribar, i en dirà vostè dir, quina altra espai públic. I ara hem de repensar aquests espais. És impensable, ho faria vostè. Anem a continuar donant suport econòmic a les associacions culturals esportives que us ha fet de sempre. I, com no, el paper de govern ja n'ha realitat. I si el senyor Ferrut no vol inaugurar-lo, pues, no cal que se n'acuri, la proposta no s'ha de tenir massa èxit. També anem a proposar una ruta de running pel camí dels Retes i pel camí que va al voltant de l'autopista. És un constant trasllat de gent fent esport per allà. Anem a adequar això. I sobretot posar a pedres en aquest camí. Els passejadors de gossos recullen les restes, però no les tinguin a l'aigua, les deixen en el camí, això no està bé. I una fita molt important per al nostre municipi en el tema cultural. Necessitem restaurar esportges. Esportges és l'eina artístic més utilitzat del poble. Ja vam fer un estudi ja fa 4 anys, efectivament necessita un acondicionament ampli. Necessitem renovar-lo, necessitem restaurar-lo. No podem tindre les vigues cocaes i que tenen problemes d'estabilitat. Això és una necessitat que hauríem de fer, gran d'altres. Per tant, anem a proposar això. En quant al tema, de parlaments... Per favor. Sí, gràcies. Vale, molt bé. La paraula dona Martí del PSPB. La cultura no és un luxe, és cohesió social i també una eina de preventiva i generadora de qualitat de vida. Com bé tots sabeu, a Pedreguer tenim un teixit associatiu ric i divers que cal conservar, difondre i sobretot potenciar. En definitiva, posar-lo en valor. És un privilegi tenir tantes associacions disposades a col·laborar, participar i també a programar pel nostre poble, dinamitzant així juntament o paral·lelament amb l'Ajuntament. Aquest teixit li confereix al nostre poble una personalitat pròpia que ens identifica i ens caracteritza. Per això, recolzarem permanentment a les associacions locals en la realització de les seves activitats, posant a la seva disposició mitjans humans i materials, col·laborant en la seva difusió, fomentant també les activitats socials i solidàries. Seguirem recolzant i intentarem millorar el funcionament de la MACMA, organització comarcal que creiem que ha de seguir funcionant. Continuarem amb la consolidació dels mitjans de difusió culturals existents, la sala, l'APP, la pàgina web, i fomentarem les noves tecnologies per comunicar-nos, però també farem prevaldre el cara a cara, perquè som una candidatura propera a ciutadans. I el nostre projecte és un projecte fet per ciutadans i dirigit a ciutadans. Entenem que la participació ciutadana ha d'esdevenir l'eina per avançar cap a un projecte clar de poble. La participació ciutadana no és un procés fàcil, però sí necessari i possible. I nosaltres proposem impulsar la regidoria de participació ciutadana. Regidoria que des de la transversalitat coordine tots els mecanismes de participació de la ciutadania i àrees de l'Ajuntament. Perquè entenem que de la participació depenen tots els àmbits de la vida de Pedreguer. Al llarg d'aquesta legislatura hem portat endavant els pressupostos participatius per tal que tots els pedreguers i pedregueres poguessin decidir com invertir part dels diners públics. Hem de mantenir i fomentar els consells ja existents com són els de cultura, festes i joventut i els d'esports,
que tot i que ja estan consolidats, hem de treballar per la continuïtat. De la mateixa manera que hem d'intentar impulsar el recent creat Consell Assessor d'Escoles Esportives, on estan representats pares, xiquets, xiquetes i monitors i monitores que continuarem mantenint per assessorar amb la finalitat de millorar les nostres escoles esportives. També l'esport és cohesió social. Practiquen esport els homes, les dones, els xiquets i les xiquetes. La gent gran, inclús la gent que pateix alguna discapacitat. Els diferents clubs esportius fan aquesta feina de cohesionar, integrar. En definitiva, fan una gran tasca social, tasca que continuarem recolzant. Al igual que volem continuar amb el model d'escoles esportives municipals on treballem des de l'educació i els valors en l'esport. Recolzarem qualsevol iniciativa esportiva que es faci al nostre poble col·laborant activament amb els organitzadors. Temps. Vale, disculpe, gràcies.